El Consell Plenari d'Horta-Guinardó de desembre va aprovar per unanimitat una proposició elevada pel Consell de Barri de Montbau que insta el govern a concretar un pressupost per al projecte de millora de l'accessibilitat del barri. A través d'un procés participatiu impulsat per les entitats veïnals de Montbau, s'han fet diverses propostes per dotar el barri de mitjans mecànics com escales, rampes o ascensors que facilitin l'accessibilitat. És la primera vegada que un Consell Plenari de districte aprova una proposta elevada des d'un Consell de barri. Els veïns van descobrir que era possible arran de l'actualització de les normes de participació ciutadana de la ciutat. Montbau, que va quedar fora del Pla de Barris, és un dels barris més envellits de Barcelona. Ara es pretén que per al proper mandat es puguin executar els projectes de millora de mobilitat. Lo que perseguimos es que realmente haya una definición clara de los costes que puede tener este proyecto, de los plazos de ejecución y que haya un compromiso presupuestario que ya no puede entrar en esta legislatura, por lo tanto tendría que ser para la próxima legislatura, pero la idea es un poco esa.